Al micro de TV Occitània País Nostre, Lucènia Vila, responsable de l'ANC Girona, fa el punt de la situació. Aquest any l'independentisme celebrem l'11 de setembre sota el títol de Més motius que mai. Aquest any, el 2025, el context no és un context favorable a la força independentista perquè a l'últim cicle electoral vam fer una reculada molt important. Tot i això, l'independentisme és ben viu. És un independentisme molt arrelat a la gent del país, a la gent de la terra. I aquest any els convoquem dient-los que tenim més motius que mai per celebrar l'11 de setembre. Mireu, ahir mateix assistíem a un dels atacs més forts que pot haver d'aguantar una nació, que és quan li ataquen el seu nucli principal, que és la llengua. Ahir mateix els tribunals espanyols ens invalidaven tota la feina de catalanització, tota la feina d'aprenentatge del català que es fa a les escoles de Catalunya. Hi ha més motius que mai per sortir. Els independentistes ho sabem. Ens trobem en un moment de desunió, en un moment de tensions internes que hi hem de passar pàgina. Per tant, un altre objectiu d'aquest 11 de setembre és fer una crida a deixar enrere totes les tensions, totes les lluites caïnites entre companys que tenim el mateix objectiu, que és la independència de Catalunya, i tornar a teixir complicitats, tornar a agafar força plegats, perquè estem decidits a tornar a fer un nou embat per aconseguir allò que el 2017 vam tenir molt a la vora, però no vam culminar. La gent no resisteix, no desisteix de convertir Catalunya en un estat lliure dintre el concert de tots els països, de tots els estats i nacions lliures del món. Per tant, un 11 de setembre, aquest del 2025, que l'independentisme sortirem al carrer, omplirem els carrers, cridant a la unitat, cridant a la mobilització, cridant a l'organització i dient que tenim més motius que mai. Le cop de mai, la Diada Nacional de Catalunya 2025, recamplèt el poble conscientitzats català. 100.000 persones són davalats per carrieros dins 3 viles, Tortosa, Barcelona i Girona, així en imatges. Aquí tothom va saludant, no? Una crida de l'Assemblea Nacional Catalana per la defensa de la llengua de les escoles i per l'unió dels moviments independentistes. I som i tornem a ser. La gent que estem aquí tenim la voluntat de mantenir un marc estratègic compartit i construir una resposta col·lectiva, sostinguda i compromesa pels drets del nostre poble. I aquesta resposta, com tots...